Són les 8 i mitja i al Saló d'Actes del COI, pacients de la consulta de reuma inicien amb exercicis un taller pràctic. El d'avui està dedicat a efectes d'artritis reumatoide, artritis psoriàtica i espondilitis anquilosant. Fijaos la importància del colesterol, de una alimentació adequada, de que la gent se cuide, de que haga ejercicio. Tots arriben de forma voluntària i tots volen saber més de la seva malaltia i, sobretot, com arribar a conviure amb ella de la millor manera. Sobre todo los principios es lo que más cuesta. Luego, poco a poco, te vas adaptando y vas acostumbrándote y entonces dices, bueno, pues esto es así. Entonces hay que llevarlo de la mejor manera posible y ser positivos, porque si no, te hundes. El conèixer tots els factors de riesgo, tots els factors ambientals, salut, sempre és molt important. I sobretot el que no sent soles, no? Perquè tu estàs sempre soles en la teva enfermedad i conèixer que hi ha gent que està con tu i que no està soles, jo crec que és molt important. El primer és saber més al voltant de la malaltia. Els factors ambientals que la perjudiquen, com tabac, alcohol i els hàbits com alimentació i exercici que ajuden a mantenir-la controlada. El pacient també acude, cree en la consulta d'enfermeria, ve que té un beneficio en cuanto a que aprende a conocer mejor su enfermedad, a llevarla mejor. Una vegada acaba el taller, Lola Gil, infermera de la consulta de reumatologia, inicia els controls habituals. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Nieve? Control d'analítiques, qüestionaris sobre hàbits, valoració del dolor i vigilància dels factors i riscos que poden afectar a la malaltia. Lo que hace la enfermera es empoderar al paciente en su propia enfermedad. Hay un gran desconocimiento en alimentos debe tomar mejor, hay muchos déficits en el tema de la osteoporosis también, de alimentación rica en calcio y sobre todo también el tema de la motivación en evitar la vida sedentaria y evitar el sobrepeso. Y sobre todo estoy trabajando muchísimo el tabaco y la influencia que tiene en las enfermedades de tipo inflamatorio. Fa 23 anys que aquesta consulta s'educa en salut. La primera malaltia que es va tractar va ser la fibromialgia. Avui en dia es fan tallers de totes. Ella me ha ayudado mucho en las cosas que tenía que hacer, por ejemplo, en los ejercicios y todo, que eso ha ido muy bien y se valora todo eso con el tiempo. En un principio lo ves todo muy negativo, pero conforme vas viviendo y ella te va ayudando y va hablando contigo, lo ves, sales de la consulta de diferente manera. Trobar una mà que ajuda els pacients a portar millor la malaltia alleuja l'ansietat que provoca el diagnòstic d'una malaltia crònica que en principi el pacient desconeix. Sols en l'últim any, a aquesta consulta s'han fet 1.700 intervencions d'educació en salut.